Roger Torrent ha defensat amb contundència la legitimitat que té Carles Puigdemont com a candidat a la presidència de la Generalitat i també ha dit que garantirà la seva immunitat parlamentària tal com el mateix Puigdemont li ha demanat fa poques hores per carta. El president de la Cambra Catalana també ha dit que el Parlament presentarà del Tribunal Constitucional que prohibeix una investidura telemàtica, una investidura que no sigui presencial. I, segons ha dit, una vegada l'alt tribunal resolgui aquestes al·legacions, tornarà a convocar un ple, segons ha dit, amb totes les garanties, però no ha donat cap data per fer-ho. I recordem que el termini per presentar un candidat a la Generalitat, a la presidència, a la cambra, s'exhaureix demà, acaba demà, dia 31. La mesa del Parlament català també ha aprovat la delegació de vot de dos dels diputats que estan a la presó, Oriol Junqueras d'Esquerra Republicana i Jordi Sánchez de Junts per Catalunya. Després de la situació inèdita que s'ha produït un cop més a la cambra catalana, el vicepresident del Parlament, l'eivissenc Josep Costa, diu que estan esperant un informe dels lletrats de la cambra per saber quin pot ser el calendari per convocar un nou ple i com es combina això amb el termini de dos mesos que hi ha una vegada no es consolida un candidat per fer una nova ronda de contactes i fer una altra proposta de candidatura. En qualsevol cas, Josep Costa, el vicepresident de la Cambra Catalana, ha defensat també la legitimitat i el dret que té Carles Puigdemont a ser candidat. Hi ha una incertesa, diguéssim, en quan s'hauria de fer com a límit aquesta investidura o que passaria tot això, evidentment, ve per aquesta grotesca decisió que va prendre el Tribunal Constitucional dissabte, que està absolutament fora de la seva llei i fora de la Constitució, i per tant, clar, com que estan inventant, ens posen unes circumstàncies que no sabem nosaltres a què tenir-nos. El ple d'avui queda ajornat, però en cap cas desconvocat. Passades les 10 del matí, el president del Parlament ha anunciat l'ajornament del ple i ha demanat als serveis jurídics de la institució que presideix que presentin al·legacions a la resolució del Tribunal Constitucional. Torrent manté com a candidat Carles Puigdemont. No proposaré cap altre candidat a la investidura. I avisa que només els diputats del Parlament català decidiran qui ha de governar Catalunya. Ni la vicepresidenta Soraya ni el Tribunal Constitucional decidiran qui ha de ser el president de la Generalitat de Catalunya. A la reunió de la mesa del Parlament s'ha acordat demanar un informe als lletrats de la cambra per veure com afecta aquesta situació al calendari i si el fet de no investir un candidat ara fa córrer el termini de dos mesos per realitzar una nova investidura. Junts per Catalunya i la CUP discrepen sobre la decisió del president d'ajornar el ple. De cap manera compartim la decisió del president del Parlament, una decisió que entenem que ha pres unilateralment. El govern central ha mostrat la seva satisfacció perquè finalment no s'ha investit Puigdemont per via telemàtica. Una decisió legal disfrazada de desobediente porque hace un discurso de desobediencia, pero acata la resolució del tribunal. El PSC aplaudeix la prudència del president del Parlament i demana a Puigdemont que retiri la seva candidatura. Per bé del conjunt, de la col·lectivitat, ha de fer un pas al costat. El grup popular insta Ciutadans que presenti candidat. Ha de deixar de fer l'estàtua i ha d'actuar com a partit guanyador de les eleccions. I Ciutadans ho descarta i ataca el PP. Con la debacle electoral del Partido Popular y encima con la ley electoral que nos han dejado de herencia que solo favorece a los independentistas, pues es muy complicado. Arrimadas ha anunciat un recurs d'empara al president del Parlament perquè defensi els drets de tots els diputats de la cambra, no només, diu, dels independentistes. I tot això mentre el Parlament de Catalunya s'ha blindat amb controls policials exhaustius al voltant del Parlament que han registrat qualsevol vehicle que s'ha acostat a la cambra, incloent-hi el vehicle que viatjava l'equip d'IB3. La policia ha registrat fins i tot el maleter. Tot això es fa mentre tothom es demana també on és el candidat a la presidència, Carles Puigdemont. Ningú no dona pistes i el mateix expresident cessat de la Generalitat no ha suspès un acte que té avui a les 8 del vespre a Lovaina, a Bèlgica. Mentrestant, també al costat del Parlament hi ha una manifestació independentista de suport al candidat Puigdemont que es farà a les 3 de l'hora baixa.